Avui estem amb el senyor Antoni Figuera i Niubó, tota una vida dedicada a la seva passió, a l'ofici de forner, i actualment ell és el president del Consell Regulador de la Indicació Geogràfica Protegida de Pa de Pagès Català. Antoni, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes del seu obrador i ens agradaria, primer de tot, per començar, que ens expliqués què és la identificació geogràfica protegida del Pa de Pagès Català. Per començar, donar-te gràcies per vindre i donar a conèixer el que és l'IGP del Pa de Pagès Català. Què és l'IGP del Pa de Pagès Català? És un pa en el qual es passa a través d'una certificació que hem de complir per tindre un producte de qualitat i bo i sa. Llavors, aquesta certificació és com mínim d'un producte de qualitat en el qual tu obriràs a casa meva i tots els forners que estan dins de l'IGP tenen com mínim aquesta qualitat perquè passen aquesta certificació per aquest producte. Què et demostra això? Que si fas això amb un pa de pagès, què menys que també ho faràs indirectament amb un croissant, amb un barrot o qualsevol peça d'especialitat que facis dintre la fleca teva. Tal com vostè diu, podem dir que és un agermanament de tots els flequers artesans per fer un producte de qualitat. Sí, i simplement que davant del client final és l'únic a tot Catalunya, el Pa de Pagès Català, l'IGP del Pa de Pagès Català és l'únic que té un certificat en el qual demostra que tens un producte i un celler de qualitat. Perquè el mateix que he comentat abans, si tu vens aquí o te'n vas a Lleida, aquí allà, o a Barcelona, i qualsevol forner que tingui el segell de l'IGP del Pagès Català, veuràs que aquell pa és un pa de qualitat. I a més, pel que ens està comentant, suposa molts beneficis estar a la IGP, Pa de Pagès Català, pels flequers artesans. Sí, perquè és el que et dic, que, escolta'm, com mínim el consumidor final és un valor afegit en el qual posa que hi ha un segell que és de qualitat, que és l'IGP del Pa de Pagès Català. I com dèiem a l'inici d'aquesta entrevista, vostè, a part de ser el president del Consell Regulador de la Indicació Geogràfica Protegida del Pa de Pagès Català, és forner, i aquí veiem el resultat. Què significa per al consumidor, per al client final, confiar, comprar, emportar-se a casa un pa de pagès català amb indicació geogràfica protegida? Doncs que estan comprant amb una fleca en la qual tenen producte o treballen bé, en el sentit que porten un procés amb producte bons que no qualsevol cosa posen per treballar. I de cara al futur, quins són els reptes que es planteja la IGP Pa de Pagès Català? Doncs mira, la IGP està funcionant com a IGP de Pa de Pagès Català i ens estem plantejant ja muntar una DOP. Què és una DOP? Dominació d'origen protegida. En el sentit que dius, anem una mica més a buscar que el producte sigui ja en producte d'aquí, de la terra nostra. Una DOP per millorar la qualitat del producte. I com deien també al principi d'aquesta entrevista, vostè és un forner, és una feina amb molta passió. Fan Pa de Pagès Català des del cor i amb les mans. I un homenatge, una festa del Pa de Pagès Català que fan any rere any és el premi al millor Pa de Pagès Català. Exacte, fem un concurs en el qual també tinc de dir-te que ara se fan molts concursos en tema de pans diferents i pastissos i coses, però nosaltres vam ser els primers. I francament, el nostre, per mi, vull dir que amb passió, és el millor el nostre. Però esteu tots convidats, ja us ho dic. I nosaltres ho constatem perquè cada any hi assistim i el nivell i la qualitat del Pa de Pagès Català cada any és superior. Sí, perquè això provoca als forners que participen de que tothom vol guanyar, normal, perquè si un participa és per guanyar. I tot el que participa es veu motivat a dir com ho ha fet aquest o l'altre per anar fent un producte molt més diferent o molt més bo per poder guanyar el concurs. I entre nosaltres i els flequers que ens segueixen a les nostres xarxes socials, ens pot explicar, ens pot comentar algun detall del que serà l'edició del 2023? Sí, home, puc dir-te que es farà tarda, data, no et puc dir-t'ho clarament, però em sembla que sobre el 30 de setembre i no te puedo decir nada más. Doncs bueno, ja ens ha desvetllat algun secret. Antoni Figuera, moltíssimes gràcies. Esperem molts èxits
la indicació geogràfica protegida del pa de pagès català i un molt bon futur que estem segurs que amb pans com aquest, doncs, molts èxits seran els que vindran.